Repassen les cançons i escolten els últims consells abans del gran concert a l'auditori. Són 800 nens i nenes vinguts de diverses escoles catalanes que s'han trobat per participar en la 25a edició del Cantània, una cantata infantil de referència al territori. S'han preparat durant el curs les lletres, les coreografies i els complements que faran servir perquè avui tot surti a la perfecció, davant un gran i apassionat públic format per pares i familiars. Ens posaran la cançó a la pissarra tàctil i ens deien que cantéssim la lletra. Algú ha tingut una mica de problemes, però ja tots ens la sabem. A mi els avis savis perquè bueno, és lenta i hi ha un tros que és de canon i bueno, m'agrada. A mi la millor opció perquè xiules i fas això de la boca i m'agrada. El ritme ben sincopat. Visca Cantània! Els nervis abans de pujar a l'escenari són ben visibles, però estan convençuts que aquest gran debut el recordaran amb il·lusió quan siguin grans. El moment del concert té una força molt gran, que els nens surten realment impressionats i entren impressionats, n'hi ha que no dormen la nit abans, i la idea és que a través de la música els quedi una petjada a dintre per tota la vida. Enguany sobre l'escenari els acompanyen els músics i també dos personatges, la periodista Estela i el seu càmera, en Gómez. Tots junts descobriran que rere el barri Rambla Llibertat s'amaguen uns veïns feliços i alegres. Una reflexió sobre la llibertat que arribarà als 40.000 nens i nenes que participaran en els diversos concerts programats.